Hola, em dic Judit Ulldemolins, tinc 23 anys, sóc estudiant de grau en Negocis i Màrqueting Internacionals a ESTI UPF i actualment estic realitzant les pràctiques d'empresa Telematel. Telematel és una empresa que es dedica a crear solucions de software empresarial i serveis de gestió per a altres empreses del sector de la construcció. Actualment té seus a Barcelona, Madrid i Mèxic i clients de tot Espanya i Llatinoamèrica. Aquí he treballat principalment al departament de màrqueting, dissenyant mailings, organitzant campanyes i gestionant les xarxes socials. M'he hagut de familiaritzar amb el software de l'empresa i el llenguatge HTML. Gràcies a persones com la Carolina, he après a prendre decisions pel meu compte i he descobert que en un futur m'agradaria dedicar-me al màrqueting amb una dimensió internacional, ja que això em permet explotar tota la meva creativitat. En aquesta aula he cursat algunes de les assignatures que m'han permès respondre als reptes que el món laboral m'ha plantejat des del primer dia. Assignatures com màrqueting digital, retail, gestió de la informació, tècniques de comunicació o publicitat. Em considero una persona ambiciosa, reflexiva, analítica, una mica tímida i honesta amb mi mateixa. M'agrada fer esport, llegir i anar al cinema quan tinc temps. Però per sobre de tot, m'agrada la moda. M'agrada seguir les tendències i les companyies que lideren el mercat. Poder combinar el món de la moda i dels negocis seria el meu somni. I per això vaig triar aquesta universitat, perquè m'agradaven els negocis. M'agradava la idea de convertir-me en una dona emprenedora i independent. I perquè la vessant internacional que ESTI UPF dona als estudis és únic al país. Però sobretot, el que he après aquí és a superar les meves pors. Quan vaig entrar a la universitat tenia autèntic pànic a parlar en públic. I ara jutgeu per vosaltres mateixos.